Això sí que és neu. Mira el Joan, com disfruta. Sí, avui tenia vingut el David. El que li agrada fotre l'animal és si el veia caure. Ui, que em foto a terra. Sí. Collons, com està això? Va, Joan! Vinga, va, Joan! Ja està, un altre allà clavat. Tio! Mira-te, el pelat. Passa per aquí, Antonio. Però bueno, sí, tot arreu, eh, tio. Me cago en Dios. Nen, Joan, compra't una especialista que les especialistes no es queden clavades. Ojo aquí, eh? Que aquí em fa pendent. Ei! Foto terra! Algun dia. Això és l'Antonio, va patir amb allà darrere, tio. Hòstia, és que mira com està aquí davant, eh? Hòstia! Hòstia! Oi, perquè han passat els tractors per aquí, que si no... Uah! Uah, com està això! Ui! Oh, alto! Fes mal o què? Sí. Antonio, tens que mirar per on passen els animals, que són més llestos que naltros, oi-te? Aquí se n'ha de tindre de buscar una altra ruta, eh? Hem de baixar per el camí. Sí, per aquí no, eh? Per mig del poble, no. Joder, tio. Dos vegades, sí, però aquesta ja la tercera, dic, bueno, ara ja està. Ah, ja riem, ja som a Sant Ramon, va. Estàs com una puta cabra. Ah, ja està, això ja, ja està. Aquí ja no hi ha. Ai, que em foto a terra! Ai, que em foto a terra! ¿Quién dijo miedo? Ai, que et menjo! Hòstia, mira com està això. Hòstia! Qui diria que no em trobaria de neu aquí, aquí al davant, tio. No hi ha aquí.
Passa, és que he passat amb el trasque per aquí. No, és aquí, m'he quedat clavat, tio, no pot la bici. Mira, no us he dit res, allà amb una pedra. Hòstia. No sé què passa, però... Cabo, hòstia, però mira aquí, eh. Pel tros passarem millor, eh. Això és una bici. Vinga, va! Va cap al tras, nen! Va, conduc, foto a terra, foto a terra, foto a terra! Vinga, va! Estem com una puta cabra! Hem vist el tras aquí! Aquí sí no es veu el camí. Què et fotràs amb mi? Si és millor passar pel tras que pel camí. Què t'han semblat, quin trombo que he fotut? Hòstia, tio. Però no ha caigut, eh? Hòstia, quin trombo, tio, se m'ha girat la bici al revés. Ojo que està glaçat, això, eh? Hòstia, quin trombo que he fotut, tio. Sort que he tret la cama ràpid. Ja em veia... És que això està glaçat. Aquí pel tros. Jo no em foto aquí al mig. Cago en Déu, ja m'he quedat atrevessat. Hòstia, tu, però què? Però has vist, tio, si m'he girat del revés? No ho he fet després, eh? M'ha marxat del darrere, tren la cama i m'he girat del revés. Sort que tren la cama, que si no... Foto una estesa allà a terra. Aquesta baixada, jo no baixo aquesta baixada sobre la bici. Ni loco. Ojo, Antoni, ojo, aquí. Aquesta, em penso que ja sé el que faré jo, aquesta. Home, no hi ha tanta neu, eh? Però mira, aquest tros d'aquí està molt glaçat, això. Això ens fotrem a terra i fins i tot anant a peu. Ui! Ja t'ho he dit jo que ens fotríem a terra fins i tot anant a peu. No, aquí el davant encara. Pensava que està reparat, i a l'estar reparat no hi ha neu. Tu, Joan, no l'has vist com m'he girat o què? M'he girat i m'he girat al revés. Sí, sí, però... No, no, que m'ha marxat la roda i quan he tret la cama estava al revés, ja. Primer em pensava que era ell. Oita, com està? Hòstia puta, tio. Jo volia anar recte cap a Guissona, que cap allà no en té... Volia cap al Llor i del Llor cap a Guissona. Jo crec que cap al Llor ja no n'hi haurà tanta, perquè em vaig trobar el reig i em va dir que Guissona està en ell. Jo és que... Jo suposo que és aquest tram fins allà. Fins allà deu estar bastant malament, però... No passeu per la rodada. La rodada està gelada, tio. Jo m'he quedat aquí, no per gata, no, però m'he quedat aquí. Aquí començarà a patinar això, que no tenim pas... Oh, sí que puja l'Antoni, mira, mira. La neu està verge, aquí no està glaçada. Per això pugem, si glaça sota no pujaríem pas. Això és ram, vete-te! Fotre... Hòstia... Estem com una cabra.
Estem com una cabra. Però com una cabra estem. Hem pujat, no m'ho pensava pas. Mira, això són peguades de jabalí, Això que hi havia allà eren peguades de jabalí. Tot això, veus? Això són peguades de jabalí. Sí, per no dubar-se, s'hi agafi. Però tu que agafes una capa de gel ja ho veuràs, on anirem a parar. Farem el trombo igual que he fet jo abans. Ja m'he quedat clavat. És que aquesta neu ve enventada, ha vingut enventada aquí. No, no és de nevar. Ve aquí, quin munt, ja. Hòstia! Olla, ja! I que no és divertit, això. Com un nen petit. No, ara estic ja m'he habituat. Ja has perdut la por. Adiós! Ja has tancat el diàleg? Sí, ara estic habituat. Hòstia, adiós! Ja comporto la roda. Aquí m'he quedat clavat, aquí. Hòstia puta! Pues una passada, eh? Bé, com un nen petit. Disfruta igual. Si arribem a quedar sincers, obrim com els col·lo que saco. Llàstima aquests guants que m'estic fotent de fer. Pues que aquí també és el blanc.